Molt bon dia a tothom. En aquesta roda de premsa setmanal posterior a la celebració de la reunió de la direcció nacional, una direcció nacional molt enfocada al que era el contingut de les imminents eleccions municipals i la preparació de la campanya electoral que ve, però que en un primer lloc sí que volíem fer una declaració pública de suport d'en Jordi Mestre, la gent de Junts per Esparreguera que participaven de les nostres candidatures del pacte local, en una decisió del jutjat contenciós que els ha exclòs de moment del que és la cursa electoral, de la poder concórrer a les eleccions Esparreguera, per una impugnació que des de Junts per Catalunya es va fer sobre el nom i la denominació. La veritat és que ho veiem com un atac al que és la democràcia en sentit pur, tantes vegades que s'apel·la a la repressió dels òrgans de l'Estat i els jutjats, i aquest cop ens trobem doncs, que tot just ara hem presentat el recurs d'empara corresponent perquè en Jordi Mestres i la nostra candidatura de Junts per Esparreguera pugui concórrer sense problemes a la cursa electoral Esparreguera. Recordar que el 2019 ja es van presentar amb aquesta denominació, que és la denominació que han tingut al llarg de tot el mandat municipal, que és una denominació pròpia d'un partit polític registrat en clau municipal i, per tant, mostrar-li tot el suport de la direcció nacional a la gent d'Esparreguera i que estarem atents a poder portar fins al final que puguin concórrer sense cap tipus d'incidència a les eleccions municipals, perquè està clar que els projectes polítics, ho hem dit sempre, ho hem defensat sempre, es contrasten i es posen a criteri de la població en urnes i en votacions, i no pas en decisions judicials com aquesta que s'ha produït precisament per un partit, diguéssim, que volia alterar el resultat electoral en base a decisions judicials. A partir d'aquí, la qüestió rellevant en la política catalana d'aquesta setmana, sense cap mena de dubte, és la relativa a la qüestió de Rodalies i de Renfe. Una situació totalment insostenible que surten algunes estadístiques, com les del 2022, en què 4 de cada 5 dies hi ha una avaria greu. En aquest 2022 hi ha prop de 2.000 trens que han estat cancel·lats, o l'última d'aquest matí i que es publica, d'aquest 2023, en el que va de gener a abril del 2023, on només 22 dies, en aquests 4 mesos, només 22 dies, hi ha hagut dies sense incidències a Rodalies. Aquests números els considerem un escàndol, en tota regla, i el que demanem a la Generalitat de Catalunya és que lideri aquesta qüestió. La gent ja no està en si això és competència de l'Estat, si és competència de la Generalitat, si això s'ha traspassat, si no s'ha traspassat. És evident que nosaltres defensem el traspàs de Rodalies a la Generalitat de Catalunya, però el que ara toca defensar més que mai és que la Generalitat de Catalunya lideri aquest tema per solucionar-lo d'una vegada per totes. És insostenible pel conjunt de ciutadans que accedeixen a la ciutat de Barcelona o que es mouen al voltant de Rodalies entrant o sortint de la ciutat de Barcelona amb aquest transport. I això, en definitiva, no deixa de ser una aposta estratègica de país, és a dir, un bon servei de trens, un bon servei de mobilitat, de connexió entre els diferents municipis és el que també permetria complir amb els compromisos mediambientals, complir amb algunes de les polítiques d'habitatge, que és evident que el preu de l'habitatge també té una incidència o té una relació important en funció de com estan les connexions ferroviàries, de com està la mobilitat, la capacitat de viure en un municipi i traslladar-se en un altre. I, per tant, el problema Rodalies és, sense cap mena de dubtes, un calvari pels ciutadans i usuaris que el fan servir cada dia, però és també un problema nacional en la mesura que la mobilitat, el compliment dels compromisos mediambientals, l'accés a l'habitatge, a l'entorn metropolità, són temes que, sense cap mena de dubte, també estan altament vinculats en un funcionament de Rodalies correcte, en un funcionament de Rodalies òptim i en un funcionament de Rodalies que sigui referent i que sigui una eina pràctica per moure's d'un municipi a un altre i no pas una eina amb la que queda embarrancat un dia darrere un altre. Els números són, com dèiem, d'escàndol i, per tant, demanem a la Generalitat de Catalunya que lideri la solució en relació a Rodalies més enllà de la burocràcia, més enllà dels plans, més enllà de les inversions. S'han d'exigir totes les inversions, però el que s'ha d'exigir també aquí és un paper de lideratge, un paper rellevant en la solució definitiva d'aquesta qüestió. De fet, en aquest paper de la Generalitat i aquesta capacitat de liderar la Generalitat, ja fa dies també que apuntàvem la qüestió relativa a la sequera, la situació climatològica no és molt millor que setmanes enrere i, de moment, també el pla per combatre la sequera, el pla per avançar-se
a un possible estiu complicat en matèria d'incendis, doncs ni està ni se l'espera. I és en aquest context on exigim que la Generalitat doncs, prengui, el govern de la Generalitat assumeixi les funcions que li corresponen, ho dèiem abans, liderant la solució de Rodalies, liderant la qüestió relativa a la sequera i, per tant, en definitiva, exercint d'un govern de la Generalitat competent i un govern de la Generalitat vàlid. Quan nosaltres apostem per projectes polítics que converteixin a Catalunya en un estat, que converteixin a Catalunya en una gestió, en una comunitat, en un govern que sigui competent i que sigui vàlid, és la màxima expressió, en definitiva, del nacionalisme. Episodis com el que ha succeït també aquestes setmanes amb el fracàs estrepitós en l'organització de la gestió de les oposicions, l'únic que fan és allunyar encara més les institucions pròpies del que són les demandes i les necessitats de la ciutadania. I, per tant, aquí no es tracta tant d'apel·lar constantment a un nacionalisme folclòric o un nacionalisme èpic, que també, sinó que la major expressió del catalanisme polític, el que s'ha portat tan lluny en tants anys el catalanisme polític, ha sigut precisament el ser referents en la gestió de les qüestions públiques, el ser referents en el lideratge dels temes que preocupaven a la gent i, en definitiva, en tenir un model polític, econòmic, un model social que era referent arreu d'Europa i que era motiu d'orgull per la major part dels ciutadans. Aquesta és la Generalitat de Catalunya que nosaltres demandem, la Generalitat de Catalunya capaç d'afrontar el problema Rodalies i de buscar-li solució, la Generalitat de Catalunya capaç de poder teixir les complicitats necessàries arreu de Catalunya per afrontar les difícils mesures que s'hauran de prendre en l'àmbit de la sequera i la prevenció d'incendis, i la Generalitat de Catalunya capaç i exemplar en la gestió dels seus processos normals, com pot ser la provisió de places a l'administració pública. És en aquest context, doncs, que volíem fer aquestes reflexions al voltant de la necessitat de, més enllà d'una imminent campanya electoral, a la que desitgem tota la sort a les més de a les 181 candidatures que configuren l'ara pacte local, la coalició que hem articulat per aquestes eleccions municipals, doncs, evidentment, que estem en setmana preelectoral, en setmana de precampanya i en setmana de desitjar tota la sort als nostres candidats, que estem convençuts que faran molt bons resultats, però també una setmana en què els problemes de Catalunya continuen existint, en què cal entomar d'una vegada per totes una Generalitat de Catalunya amb lideratge, amb bon govern i una Generalitat de Catalunya que, en definitiva, els ciutadans se'n sentin orgullosos en tot moment. A partir d'aquí, si hi ha alguna qüestió o alguna pregunta...